Em dic Narcís Pomerola. Ara mateix no em podeu veure perquè defugio els flaixos de les càmeres. Perquè sóc famós. Molt famós. La hòstia de famós. Tan famós que no m'ho puc ni arribar a creure. Això que m'estan preparant és el còctel de la mort. Whisky, barbitúrics, heroïna, whisky i una mica de tang taronja per fer-ho baixar tot. La raó és que ja tinc 27 anys i com tot famós, atractiu i rebel, volen crear un mite al voltant de la meva mort. Teniu 19 dies per salvar la meva vida. Col·laboreu amb Vostè no és aquí. Hola, sóc el Toni Albà, padrí de l'Home X. No ens podem permetre que assassinin els personatges d'aquesta manera, encara que tot sigui mentida. Si us plau, col·laboreu en el projecte Vostè no és aquí. No els matis. Salvem els personatges. Hola, sóc el Queco Novell i sóc el padrí de l'Home X. Estic molt consternat per la possible pèrdua d'aquest personatge. No me'n sé venir. Col·laboreu amb el projecte Vostè no és aquí, si us plau.